Bona tarda. Avui ja els núvols han anat marxant de moltes zones. Ara està pel Pirineu, sobretot l'Alt Pirineu, però al matí amb boires des de prop de Cellers, a Terradets, l'embassament, amb aquest efecte mirall. I bé, a Móra d'Ebre també un dia fantàstic de sol. A la Ribera d'Ebre podem dir que el riu, l'Ebre, baixa força cabalós i encara baixarà més perquè s'espera una crescuda de la fosa de les neus a partir d'aquí 2 o 3 dies, quan baixi tot de la capçalera de l'Ebre. I bé, l'aire fred, al nivell de 500 hectopascals, que correspon aproximadament a 5.500 metres d'alçada, ens marca com els propers dies l'aire fred va a més des de França cap als Alps i, per tant, la temperatura podrà ser força baixa també a Catalunya, estem dient, en aquesta vertical de cotes elevades, evidentment, però això també sempre té una influència a capes baixes. Imatges del dia, doncs els fruiters, la fruita de pinyol, que en diuen fruita dolça, a l'àrea del Segrià, s'està començant ja a vestir amb aquesta flor tan insistent. Concretament són del barcoquers, aquesta flor del barcoquers que ara tornarem a repassar. Les Illes Medes, avui amb un dia ben serè, l'aigua que baixa a dojo per aquesta capçalera de riu, a la zona de Bigues i Riells, al Tenes, i tornem a aquesta fotografia per dir que concretament l'albercoquer és dels primers que comença a treure la flor, d'aquí 3-4 setmanes també aquell presseguer, aquella nectarina totalment lila, doncs cal dir que aquesta flor és molt espessa, molt atapeïda, en diuen que és molt floriabundant, i bé, doncs amb aquesta flor tan atapeïda, amb aquesta floriabundància, doncs cal dir que entre elles es protegeixen de les glaçades. Avui han arribat a mig sota zero, però no ha fet mal. Bé, les pluges d'ahir, tornem-les a repassar, perquè s'hi han afegit d'aquesta matinada fins ara a la 1:15, 7 litres a la Roca del Vallès, 2 litres a Mataró, per tant ha plogut una miqueta més també en punts del Vallès Occidental, però ahir, sobretot a la tarda, van caure fins a 20 litres, 22 a la zona de Capdavànol. I les temperatures han baixat, ha tornat a glaçar, com dèiem, a la Catalunya central i a Ponent, no grans glaçades, però a alta muntanya sí que han baixat a 6, 7, 8 sota zero, fins i tot a les valls, 7 sota zero a Das o també a Isòvol. Ara mateix, però, s'aproxima tota aquesta nuvolositat que ens donarà aquest canvi de temps avui a la tarda vespre, especialment a partir de les 6-7 de la tarda notarem aquesta nevada que ja comença a caure cap a la Vall d'Aran i els núvols guanyaran terreny pel nord, tot i que globalment aquest diumenge ha fet força sol. A primera hora hi havia núvols fins allà al migdia en punts de la costa, el Maresme, Barcelonès, la Selva, s'han anat esvergint i finalment doncs, han arribat aquests núvols del nord. En directe veiem una mica com està el panorama arreu del territori i, efectivament, està nevant una miqueta, un neviscó petit, són flocs de neu petits, aquí a la zona de Baqueira, amb una temperatura de 6 sota zero al cap de Baqueira, 2.500 metres. A Cervera, 7 graus, fa una mica de fred, amb un cel una mica enterbolit, però cal dir que al matí fins i tot hi havia boires en alguns sectors de la Catalunya central. A l'Ametlla de Mar, aquests 15 graus, 4 núvols prims, aquests cirros, poca cosa. A Montserrat, una temperatura al voltant dels 5-7 graus en aquests moments, amb aquest cel completament serè. A Portainer, 0 graus, es va carregant de núvols, al matí feia un bon sol. A Roses, també núvols prims de moment, es faran més gruixuts entre aquesta nit i demà. I acabem amb Caral, ja la neu va marxant d'aquest sector amb 6 graus de temperatura. Què diuen els mapes? Doncs que ve aquest front. Aquest front arriba demà al matí migdia al Pirineu, allà pot ser actiu, ve del nord-nord-oest, això vol dir que gran part de Catalunya el notarem ben poc, només una mica més de núvols. Després se'n va al front, de cara a dimarts, tot i que al nord del país quedarien encara alguns ruixats demà passat. Per tant, pronòstic d'aquest cel cada cop més ennuvolat o mig ennuvolat. No farà tant sol com al matí o al migdia. Més tapat al nord, Pirineu, alguns sectors del Prepirineu, nord de l'Empordà, Alta Garrotxa, alguna pluja feble, sobretot al sector del Principat d'Andorra, potser arriben a l'Alta Cerdanya, però especialment cap al Pallars, Vall d'Aran, Alta Ribagorça i Vallfosca. Aquí la neu anirà baixant cap als 1.200 metres amb boires a les muntanyes, vent moderat de tramuntana que ha arribat a fregar el 100 per hora aquesta matinada a la muntanya de Portbou. I demà al matí quedaria una nevada a 1.200 metres, puntualment 1.000 metres a la Vall d'Aran, temperatures una miqueta més altes, cel mig ennuvolat, algun ruixat al nord, i a la tarda es pot reproduir algun xàfec a la zona de l'Empordà, nord de Girona, potser cap a la costa litoral nord, però la resta ja diem que en situació de nord ben poca pluja ha de caure. Les temperatures de dia una mica més baixes que les d'avui.
Al País Valencià, ennuvolat o mig ennuvolat, algun plogim, algun ruixadet, també pluges aïllades cap a l'arxipèlag balear, i demà les temperatures es mantenen, encara amb pluges entre Mallorca i Menorca i alguna gota potser cap a la zona sud del País Valencià. Això doncs pel que fa al pronòstic d'avui. Ara veiem què passarà els propers dies perquè les temperatures cauran. Com dèiem, cap a dimecres, dijous, després pugen un palet però no gaire, i podria ser que dimecres, a part d'alguna nevada al Pirineu, cap a les illes hi ve pluja, amb neu cap als 700 metres, però podria fregar alguna banda de núvols dimecres al matí i migdia entre Girona i Barcelona. Si això passés, potser veuríem alguna volva de neu a aquestes cotes, 500-600 metres, no més avall. On sí que tenen fred és al nord-est de la Xina, concretament aquesta població, doncs Harbin. Temperatures habitualment arriben a 20-25 sota zero, doncs hi ha aquesta mena de mercat, de fira, d'espectacle, de turisme del gel, i arriben a passar més de 12-15 milions de persones a l'any, unes 30.000 persones al dia, i això es mantindrà fins a finals de febrer. Encara tenen l'oportunitat d'anar-ho a veure. I ara, per acabar, aquest paisatge que ens dona el testimoni del que ha passat, la neu que s'acumula al Pirineu, restes de neu i sobretot gebre a la zona de Collsuspina, a la zona més alta del Moianès, però amb un dia de sol després de les gebrades de la matinada. Bona tarda.